Jo al final David, quan era, quan tenia 6 anys, que va començar a piano, li va ensenyar aquesta cançó al David, al nostre profe, i ell ens va ensenyar de nosaltres. I ja està. I després, quan... Es diu El Gatito Miau Miau. No, El Gatito, però també lo podem dir El Gatito Miau Miau o El Gatito Garfield. Garfield no mola. Aquí s'acaba el trimestre de 2021. El segon trimestre. Sisplau, si... A veure, Pau. Si esteu molt de rato a la Play, sortiu a fora, feu, perquè ja s'hi pot trobar. A veure, a la Play? Sí, sí, no viciats a la Play. Si esteu viciats a la Play, no surt... No... O a la tablet d'una altra cosa. No, a veure, podeu sortir, eh? No és dolent, no és una mort la Play, no és un càncer. Però ja s'hi pot sortir, Pau. A veure, ja s'hi pot sortir a la comarca, i jo sortir, m'agradaria. I anda que tu, eh? M'hi estàs equivocant més vegades que jo. I que és més difícil. Home, la fes-ho tu. A veure. Fes-ho tu l'acompanyament. Però no l'ha ensenyat el David, eh? A veure si fas acompanyament, eh? A veure si és tan fàcil. Sí, però no li feu cas, home. Aquesta és una nena petita. Si tens un any més petit que jo, si vas néixer el 7 de gener i tu no tinc ni idea. El 27 de febrer, perdona'm. Per mi porta 40 pepinos. Ara tinc... Tu quants anys tens? 10. Sou bons actors, eh? No.